Bé, en gener de 2016 es va iniciar les obres del carril bici de l'Avinguda Jaume I. Pensem, com ja vam dir en el seu moment, que no és un mal projecte, tot i que sí que vam posar de manifest el desacord en algunes de les actuacions realitzades i en els processos. D'igual forma, creiem que la construcció aïllada d'un carril bici o dos, si l'unim amb el carrer Doctor Sobrina, no són suficients, i pensem i suposem que així ho haurà fet aquest equip de govern, que la construcció d'aquests dos carrils bici de forma aïllada, que no són dues obres que es trobarien en un calaix, sinó que es decidien dur a terme responent a un pla o un projecte global de mobilitat urbana. Sols entendríem aquestes obres d'aquesta manera. Per això volem saber si existís un pla de mobilitat urbana, si és així, quins són els objectius del pla, quin paper juguen aquestes dues actuacions que hem nomenat, el carril bici de Jaume I i el de Doctor Saurina, en la globalitat del pla, i quin és el paper que tindrà la participació ciutadana a l'hora de dissenyar el pla, si s'ha fet alguna actuació al respecte i quines són. Gràcies. Contestaré ara com a regidor de Seguretat Ciutadana. Crec que és on estaria dins este pla de mobilitat. A les 4 preguntes hauria de dir no, no, no i no. No existeix aquest pla, per tant no hi ha objectius ni les actuacions s'inclouen dins de. Sí que voldria dir que no tant o no ens agrada, o a mi personalment tampoc m'agrada massa, que identifiquem el carril bici o a aquestes obres com a un únic carril bici. Per una part eixa vessant, però per l'altra també el tema de Jaume I i de Doctor Saurina, un dels objectius d'aquesta obra va ser també el que anomenem pacificació del trànsit, que crec que malauradament no acabem d'aconseguir tot el que voldríem. És a dir, el que es fa al carril bici també estreta l'accés per Jaume I a Canals, una via en la que sí que estava identificada altes velocitats de vehicles. El que pretén també este projecte és reduir la velocitat d'entrada al poble o així també com en Doctor Saurina, que sí que són dos dels carrers que sí que podem dir que ens donaven els metres per a construir això. Lamentablement també crec que no tots els carrers de Canals reuneixen aquestes condicions. Estem fent valoracions, estudis, i sí que podem dir-vos que sí que en quant a la mobilitat serà difícil connectar amb aquestes dues coses, que sí que estem treballant en tot el tema del camí de la Palmera o el camí de Llacor per veure si la Diputació es pot fer càrrec o no de l'adequació de la via, etc. Com ara també, com es va també informar i es va fer públic, xocotetes d'accions en quant a els aparcaments que s'han fet per a persones amb mobilitat reduïda, reordenant les que hi havia i acomodant-les a les necessitats reals, o també Mariano Benlliure també és un dels carrers que estem intentant buscar solucions a quin seria això, o el que s'ha fet també en carrer Catalunya i carrer Astúries. Per part d'uns veïns ha tingut molt bona resposta i per part d'altres es queixen que ara han de pegar la volta al carrer. Considerem que volem primar la seguretat per damunt de la comoditat i que, evidentment, no hem d'estar pensant en el disseny de ciutats per als vehicles, sinó també per a les persones. Gràcies.